entrenat per Gerard Carrillo i Joan González i amb el següent jugador. Aleix Peres, Quim València, Martí Xiu, Déu Moré, Joan Fernández, Quim Corrent, Antonio Prieto, Tomás Carpini, Hugo Mondejar i Alex Esteve. Bueno, nosaltres seguim el que ens mana el club i estem molt contents. Tenim tots els nanos de primer any i els nanos s'esforcen molt i tal, i la veritat és que molt contents. Aquests nanos que tu que prepares ara, de què venien, del Benjamí ja potser? L'any que ve aquests nanos que preparo ara són de la 20 de primer any i l'any que ve encara seran a la 20, seran de segon any. Ja és l'últim any que tindran de futbol 7 i d'aquí dos passaran al futbol 11. I què tal? El nano mantenen el que tu els vols inculcar? Sí, la veritat és que molt bé, són nanos que acostumen a captar tota la primera i la veritat és que t'ho fiquen bastant fàcil. Poques coses que fem, ràpid ho assimilen i molt bé, la veritat, molt bé. Perquè el nano el que volen és jugar. Els nanos el que volen és divertir-se, ja intentem les coses que volem que aprenguin, que sigui una mica mitjançant el joc, però molt bé, la veritat, molt contents.